Hola, sóc l'Anna Polo, la teva feminazi de confiança. Avui parlarem de consells per combatre el masclisme digital. Segons dades recollides per Dones Tech, de qui ja vam parlar al capítol del ciberfeminisme, un 98,9% de les dones amb presència pública a internet ha patit algun tipus de violència online. 98,9. Uau! Difícilment aquest percentatge podria ser més alt. O sigui, podrien ser un 99% de les dones, un 99,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i un 100% de les dones les que rebessin violència a internet. Però no, per sort només és un 98,9. Qui no es consola és perquè no vol realment. Segons aquest estudi, hi ha tres tipus d'atacs que les dones podem rebre a la xarxa. 1. Els atacs que reps simplement pel fet de ser llegida com a dona. 2. Els que provenen de les teves parelles o exparelles. I 3. La violència sexual. Un trifàsic de violència virtual sense bailis i sense respecte pels drets humans, però amb hectolitres de male tears. Desgranem una miqueta l'estudi de Dones Tech, que porto dades per parar un tren. Un 54,6% de les dones de l'estudi havia rebut insults relacionats amb el fet de ser dona. Puta, guarra, zorra. Un 30,9% va rebre amenaces per canals digitals. Puta, guarra, zorra, com t'agafi preparat. Un 27,9% explicava que havien contactat o fustigat a persones del seu entorn. Perquè qui ets tu per ignorar-me? Si passes de mi, perseguiré també la teva família i els teus amics. Que segur que comportar-me com un autèntic psicòpata fa que canviïs d'actitud i t'apropis a mi. Un 25,6% va rebre seguiment i vigilància dels seus moviments via internet. Perquè si alguna cosa ens donen les xarxes socials són eines per obsessionar-se i vigilar algú des de la comoditat del sofà de casa. I a un 19,8% se les va difamar o desprestigiar. Puta guarra zorra, a saber a qui t'has tirat per haver aconseguit aquesta feina. Tenir accés a internet i no ser un home blanc cis hetero és realment cansadíssim. Segons una classificació de cibersegures.org, i que penso que s'hauria d'incloure com a annex de la Declaració Universal de Drets Humans, a internet existeixen tres tipus de trolls misògins amb pell de corderito. A saber, el troll preocupat. Típic tio que afirma estar tan a favor de la igualtat com qualsevol altre i que intenta fer-se passar per aliat del feminisme, però que sovint fa comentaris a publicacions de dones per desacreditar els seus arguments. El doctor Flaco Favor fent-te saber que el feminisme bo és un altre que casualment mai és el que tu practiques. El troll Poli Bueno. Es presenta com a superfan teu i escriu amb la intenció de fer una crítica constructiva. Sempre aportarà alguna cosa que tu i 800 companyes feministes ja heu pensat 70.000 vegades. Es creurà que està descobrint la sopa d'all i t'acabarà dient com t'has de prendre els atacs o gestionar una agressió. El troll Lleó Marí, el meu preferit. És algú totalment random que apareix a la conversa i afegeix comentaris o preguntes no sol·licitades. El Lleó Marí té la moral política per exigir evidències i proves i insisteix en que tu has d'argumentar les teves opinions fins que ell estigui satisfet, cosa que mai passarà perquè l'únic que vol demostrar és que ell, i només ell, té la raó. Perquè mentre que tu ets una loca, fea, amargada, histèrica i malfollada, ell ha establert quina és la veritat absoluta amb el comitè de sus huevos morenos. Realment, una vegada llegida la definició i dit així en veu alta, he de dir que em sap greu. Pels lleons marins, vull dir, que són uns animals de mar de monos, i hem de buscar un altre nom. Mentrestant, i davant d'aquesta fauna cibernètica, avui us porto consells per combatre el masclisme digital. 1. Visibilitzar els atacs. Molts dels comentaris rebuts són ideals per assenyalar conductes i patrons masclistes. Fes una captura de pantalla per no donar-li visibilitat i evitar que l'algoritme es pensi que qualsevol cosa que surt del cervell de l'infraésser en qüestió és d'interès públic, comparteix i deixa-la en ridícul. 2. Block together, right now, over me. Block és la solució, ja ho diu el refrany. Ojos que no ven, corazón que no siente, imbècil que es queda sense poder volcar la seva bilis contra tu. De fet, hi ha webs com blocktogether.org o blockpartyapp.com que t'ajuden a fer-ho en massa, compartint llistes d'usuaris bloquejats dins d'una comunitat per no haver de perdre el temps bloquejant un per un. 3. Denuncia. Utilitza els mecanismes que tenen les plataformes per denunciar i intenta que els trolls no quedin impunes. Sí, la majoria de protocols de denúncia són tan efectius com intentar parar un incendi forestal amb un polín desfet. Però de vegades alguna cosa s'aconsegueix. @gobierno, @govern, @justícia. Poseu-vos les piles, que ens teniu desemparades davant de la violència a internet. 4.
Si un atacant publica informació personal teva, pot sol·licitar a la pàgina que elimini el contingut i contactar amb Google perquè deixi d'indexar-lo. Com que això segurament triga més del que el teu sistema nerviós pot arribar a gestionar, una bona manera de fer-ho desaparèixer ràpidament és generar continguts positius amb les mateixes paraules clau per ensorrar els negatius als resultats de cerca. L'amagar merda sota la catifa de tota la vida, ara en format digital. I 5. El més important de tots. Fes el que et doni la gana a cada moment. No et sentis obligada ni a denunciar, ni a contestar, ni a ser pedagògica, ni a bloquejar. Segurament cada dia et vindrà de gust una cosa diferent i està bé, fes el que et surti de la genitàlia i recorda que no li devem res a ningú. Love together, right now, over me.